toda mi vida. Bon dia. S'estan registrant en aquests moments altes temperatures a la platja, a la bonica platja, preciosa platja del teatre. La mar en calma, des de primera hora del matí, i una lleugera brisa que va en augment i que serveix una mica de bestreta al que ens espera al llarg de la jornada. En primer lloc, analitzarem la situació en el cel. A poc s'anirà endinsant en la riba una borrasca que amenaçarà amb tempestes. Cap al final del dia, s'esperen la mar agitada, pluja forta i ones monstruoses. Ones monstruoses. Perdó, aquestes pluges podrien estendre's amb menor intensitat cap a la vesprada per zones de costa. Advertim als banyistes que poden ser engolits per les ones. Nyam, nyam. Per favor, no s'acosten a la riba, ni molt menys intenten nadar mar endins. Nos viene el Mediterráneo
Però on estic? Però... Sent-me? Sí? Però què ha passat així? Però això no era la mar? He perdut el nord. No, hem perdut el nord. Ajudeu-me, per favor. Ajudeu-me. És que no us imagineu el que he vist allà baix. Peixos hi ha molt poquets. Però plàstic? Mireu, hi ha tacons, hi ha llandes, botes de plàstic, molt de plàstic. És que hi ha molt de plàstic! Jo no l'entenc, però per què hi ha molt de plàstic? A més, no trobo la meva botella. Mireu, anem a fer una cosa. Vingueu amb mi al fons de la mar i vos ensenyo el que he vist allà baix. Voleu vindre? Vinga. Tots a la mateixa vegada hem d'agafar una gran bocanada d'aire i ens submergim al fons de la mar. Però comptes de 3 i anem tots a la mateixa vegada, la de 3. Esteu preparats? Vinga. 1, 2 i 3.